Hola. Si has d'exercir la medicina a Barcelona Ciutat o Comarques, ha arribat el moment de donar-te d'alta al Col·legi de Metges de Barcelona. El com serà a partir d'ara el teu col·legi professional. Saps què podem fer per tu? El Col·legi de Metges de Barcelona és una corporació de dret públic que agrupa els metges i metgesses que exerciu a la província de Barcelona. Representem la professió i defensem els interessos col·lectius dels metges col·legiats. Vetllem per la bona pràctica de la medicina i per la independència del criteri mèdic, sempre basant-nos en el conjunt de normes ètiques recollides al Codi de Deontologia. Garantim que puguis exercir la professió amb la formació, les habilitats i les aptituds necessàries per donar la millor assistència als teus pacients. Donem serveis als metges per cobrir les necessitats professionals i personals que us puguin sorgir en totes les etapes de la vida. I ho fem amb confiança, proximitat, responsabilitat i eficàcia. Perquè volem acompanyar-te i assessorar-te en tot allò que necessitis. La col·legiació dels metges és necessària per exercir la professió i s'ha de realitzar presencialment a les oficines del Col·legi de Metges. Caldrà que demanis cita prèvia i se t'assignarà un assessor de la unitat d'atenció al col·legiat que serà la teva persona referent de contacte. Ho pots fer al web com.cat o a través de l'app Metges Barcelona. Abans que vinguis a col·legiar-te, és important verificar que tens la documentació necessària per fer el tràmit d'alta. Quina és la documentació més important que et demanarem? El títol original de llicenciat o graduat en Medicina. Si vens d'un país de fora de l'estat espanyol, caldrà que portis la credencial d'homologació del títol de Medicina. Si has exercit com a metge, ens caldrà un certificat de good standing que acrediti que no trobes inhabilitat ni suspès per l'exercici de la medicina. Pots consultar al web del COM la resta de documentació necessària. El dia de la cita, el teu assessor personal et col·legiarà i t'informarà de serveis i recursos importants per l'etapa que comences. La visita té una durada d'uns 45 minuts. Recorda, davant de qualsevol necessitat o assessorament que tinguis, som aquí per ajudar-te. Perquè amb tu volem construir la professió del futur al servei de les persones. Et donem la benvinguda al Col·legi de Metges de Barcelona.